Hòstia, serà altíssim, això. Presi, veu més lleuger. Bravo. Mats, tant. Després se me'n anirà, no diguis res. No, deixeu que venir davant. Ara, aquí. Para, cap, aviam. No sé, no sé. Mira. Deixeu-me venir. No, perquè és molt... Vinga, va. Vinga, va. He gravat així. Estava gravant així. Vinga, va.